En Leo adorava jugar a futbol al parc, però sovint veia el senyor David observant des de la seva cadira de rodes. En Leo se sentia una mica tímid i insegur sobre què dir, de vegades fins i tot desviava la mirada ràpidament. Una tarda assolellada, la seva amiga Mia va notar la incomoditat d'en Leo i es va acostar. «Per què no saludes al senyor David?», li va preguntar suaument. En Leo va murmurar: «No sé de què parlar, Mia. I si dic alguna cosa malament?». La Mia va somriure i va respondre: «Al senyor David li encanten les històries i en té moltes d'interessants per compartir». Després va empènyer la cadira de rodes cap al senyor David, que sempre tenia un somriure càlid. La Mia va presentar en Leo, que encara se sentia una mica nerviós. El senyor David els va saludar amablement, preguntant sobre el seu joc. En Leo va començar lentament a parlar del seu equip preferit. El senyor David va compartir una història divertida de la seva joventut sobre una vegada que va intentar jugar a tennis amb una raqueta trencada. En Leo va riure, sentint-se molt més a gust. Es va adonar que el senyor David era com qualsevol altra persona, ple de vida i d'històries. A partir d'aquell dia, en Leo sempre saludava el senyor David amb un gran somriure. Fins i tot li portava de vegades aperitius vegetarians frescos de casa i parlaven durant hores. En Leo va aprendre que la veritable amistat no es preocupa per les diferències. Tothom mereix bondat i respecte, independentment de les seves capacitats. Estenent la mà i compartint un somriure, podem il·luminar el dia d'algú i construir amistats meravelloses. Subscriu-te a Catalandrepo per a més històries commovedores, dona m'agrada a aquest vídeo i comparteix els teus pensaments als comentaris.